Soc Josep Canals i ens trobem situats a Canals Galeria d'Art de Sant Cugat. Jo sóc un santcugatenc de soc arrel. Vol dir que els pares, els avis, tenim documents des del segle XVII de que la nostra família ja estava aquí. Per tant, em vaig sentir molt motivat pel món de les belles arts i vaig néixer a Sant Cugat i llavors va ser quan vaig desitjar crear una galeria d'art a Sant Cugat. I això ho vaig fer quan no hi havia cap galeria. Vaig ser la primera galeria d'art de Sant Cugat i va ser l'any 73 que la vaig obrir en el que era aleshores el carrer Alfonso Sala. Des d'aleshores ha plogut molt, però hem seguit defensant l'art de la nostra ciutat i del país. Soc nascut al segle XX, per tant, l'ideal és que estigui preocupat per tot el que passa en el segle XX en les arts, i aquesta ha sigut la meva línia de treball. Però sobretot he viscut i nascut en una ciutat que ha sigut puntera en les arts del segle XX, que ha sigut Sant Cugat, ja que aquí, a través de l'Escola Catalana de Tapís, es va involucrar tots els millors creadors del país. Jo, com galeria, he seguit aquesta línia. Pel meu espai han passat Cuixart, Tàpies, Subirachs, Grau Garriga, tots els grans artistes que han treballat a l'Escola Catalana de Tapís i al mateix temps he donat a conèixer gent nova, com Bernils, Carral, Anzano, etc. Bé, el que és cert és que la pandèmia està transformant el món i el que ens ha fet és que ens recollíssim a casa, llegíssim, escoltéssim un poema o una partitura musical, veiéssim art, ens deixéssim emocionar. Bé, aquest tancament de casa també ha tingut un tancament espiritual. Aleshores, el virus el que ha fet és que ens centréssim més en nosaltres mateixos. I a partir d'aquí, quin és el futur? El futur és tecnològic. És transmetre tot el que sabem a través de les xarxes, ja que a les persones ens costarà temps en què ens tornem a estar massa junts, perquè el bitxo està durant anys entre nosaltres. L'art per mi és vida.